Joan Oliver va ser un poeta, dramaturg, narrador i traductor, conegut també pel nom de Pere IV, amb el qual signa l'obra poètica. Provenia d'una família de la burgesia industrial sabadellenca, i ell és l'autor de l'obra d'avui. Ball robat és una comèdia dramàtica de Joan Oliver que mostra el fracàs del matrimoni de 3 parelles d'amics, totes 3 de classe benestant. L'obra, estrenada l'any 1958, tenia un precedent en el relat Escena d'alcova del mateix Oliver. Tota l'acció se situa pocs dies abans de la celebració del 10è aniversari d'aquests 3 matrimonis d'amics, ja que es van casar plegats el mateix dia. A poc, descobrirem que les 3 parelles, Mercè Cugat, Eulàlia Oleguer i Núria Oriol, són, des del punt de vista conjugal, absolutament infelices. A cadascun dels 3 actes assistim al dubte de si haguessin estat millor triant el membre d'una altra de les parelles.